a la pràctica totalitat de les poblacions de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla existissin contenidors destinats a recollir la roba que els veïns de cadascuna d'elles ja no utilitza, però que encara té vida útil. Aquestes peces van destinades a cobrir les necessitats bàsiques de moltes persones que no tenen accés a roba nova com a conseqüència de la complicada situació econòmica que travessen. Però durant els darrers anys, este negoci s'ha expandit més enllà de les fronteres nacionals, convertint-se en una forma de comercialitzar aquests productes que no sempre és lícita. Fa anys, les forces de seguretat van detectar que a Cocentaina hi havia empreses dedicades a exportar als països del Magreb este tipus de mercaderia per a aconseguir benefici. Però, a més del comerç il·legal que es fa amb la roba usada, també existeixen una sèrie de condicionants que fan d'este negoci una forma de guanyar diners no massa neta. Es calcula que a l'interior d'Alacant hi ha vora 700 treballadors en este sector de la roba reciclada, operaris que, farts de l'explotació a la que es senten sotmesos, volen crear una associació per a defensar els seus drets. Te echan a la calle enseguida. Y tienes testigos, pues los pagan 1.000, 2.000. Eso da dinero para parar a un país, ¿eh? El dinero en negro, en casas, en coches de lujo, y vamos, y facturas en negro. Sí, sí, y tienes que trabajar el sábado, vamos, obligado. Y ningún respeto a ninguna fiesta, ni incluso al Día del Trabajador. Por el bien del país, que se haga a todas las almacenes de ropa de reciclaje de textil en España tarjeta. Que entren los trabajadores con tarjeta y que salgan con tarjeta. Hay mucho dinero que se está escapando del país y puede dejar al país bien. Esta asociación yo había pensado porque me habían parado más de una vez. Y hace un año y algo que había mandado una carta al Ministerio de Interior y no me ha contestado. Y tengo otra escrita al Ministerio de Trabajo. He ido moviendo por aquí, por aquí, por aquí para ver si cambiamos esto. Porque yo estoy en España y aparte que quiero este país que esté mejor que como estaba. No vienen unos normales que no saben ni escribir su nombre y que te hagan sus leyes. La reunió per a debatre sobre la creació de la que seria la primera associació de treballadors del reciclatge de roba a tota Espanya té lloc este diumenge 23 al Centre Social Reial Blanc de Cocentaina. La proposta compta amb el suport de bona part dels operaris del sector, ja que els organitzadors d'esta iniciativa porten recollides més de 1.000 signatures dels propis perjudicats per esta situació. Inclús han remès cartes al Ministeri de l'Interior per a denunciar esta situació, sense obtenir resposta. L'objectiu és crear un col·lectiu fort que pugui enfrontar-se als capatassos per evitar les jornades abusives, el frau en la contractació i el comerç il·legal, que desemboca, afirmen, en el blanqueig de diners. Al último ya no quise reunir más firmas porque, ya te digo, con las que tengo y la gente llamándome que sigas con esto, que sigas con esto, aunque están acojonadas, ¿me entiendes? Están acojonadísimos porque están comiendo un trozo de pan y tienen que mentir a la autoridad por la obligación de los jefes. ¿No te crees que esto es libertad? Cuando yo necesito, estoy trabajando el sábado y 10 horas y tal, y me hacen vender un precontrato o un contrato, por Dios. Els treballadors del reciclatge de roba es senten perjudicats per unes empreses que elaboren la seva pròpia legislació laboral i que estan repartides per tot el territori nacional.